Sí, llavors, número 1, acompanyant el Jordi i a la tercera vegada cadascú la seva veu i el Jordi integrant de cor. 1, 2, 3, mireu per mi, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Samba, samba, Brasil, samba, samba, Brasil, Rio de Janeiro, dancing on the line, Rio de Janeiro, dancing on the line, samba do Brasil, samba do Brasil, samba do Brasil, samba, samba do Brasil, samba, samba do Brasil, samba. Què tal, com esteu? Mireu, em demanen que us expliqui una mica el projecte de La Fuga, aquesta coral que està inserida als Lluïsos de Gràcia dins d'aquesta gran família de corals que hi ha en aquest casal. Tot va començar ara fa 10 anys justos, amb un sopar que fèiem uns cantaires i que vam veure que aquí a Lluïsos faltava una miqueta, una coral complís el buit que es deixava quan als 25 anys abandonàvem Cinyera i l'única opció que hi havia era entrar a Cantiga. Cantiga és un cor semiprofessional que demana una gran exigència de temps, d'assajos, de concerts i també un nivell vocal molt alt. I davant d'alguna impossibilitat d'aquestes que us he comentat, doncs vam decidir formar aquest grup més amateur que a partir dels 25 anys ens reuníem per fer música. Tot va començar, per tant, amb aquesta reunió, amb un sopar amb aquests companys. I a partir d'aquí, de 17 a 20, de 20 a 25, de 25 a 35, fins a aproximadament uns 40 que som ara. I d'això ja fa 10 anys i, per tant, molts concerts, molts assajos, molt passar-ho bé darrere l'esquena ja. A mi em va tocar ser el director, perquè sabia més o menys moure les mans, no us penseu que massa més, i durant aquests 10 anys he estat l'únic director de la coral. I després veureu el que hem proposat per aquest concert és molt divers. Hi ha cançons que hem fet un recull de cançons d'aquests 10 anys, des de tradicionals catalanes, estàndards de jazz, peces religioses, cants arreu del món, una miqueta de tot. Res, i per acabar, dir-vos que si us animeu a cantar, perquè sempre, per exemple, d'homes en falten, ens trobareu aquí a Lluïsos cantant els dimarts de 9 a 11 aproximadament. Que vagi tot molt bé. Gràcies.
Boston Bean, soybean, lima bean, sweet bean, and nothing for a bean, at last it is a cherry coffee bean. Trinidad, and the big Mississippi, and the top, and the blue, and the left, Titicaca, the box, the left, the Betty, Canada, Mexico, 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 Canada, Titicaca, Mississippi and the town, Honolulu and the lake, Titicaca, Titicaca.